El canal Certa-Sénia podria ser la història del Titanic ebrenc. El projecte, amb unes quantes dècades d'història, està pressupostat en 350 milions d'euros. La Generalitat n'ha invertit 91. Al Calaix, des del 2012, la reactivació del regadiu ha agafat velocitat de creuer gràcies a la implicació de cooperatives com Sol d'Ebre per arribar al mínim d'adhesions i superfície necessària per impulsar-lo. El cost del rec en preu per jornal suposarà una despesa de 400 euros. Són xifres que es van posar sobre la taula diumenge a Santa Bàrbara durant la presentació del regadiu Certa-Sénia a la Fira de l'Oli. L'enginyer Joan Latorre, de l'empresa pública Infraestructures.cat, abans Rexa, va explicar el projecte, pràcticament invisibilitzat al territori, i va donar a conèixer xifres i dades fins ara inèdites, com per exemple l'existència de galeries subterrànies sota el riu Ebre a l'alçada de Xerta o la creació d'una maqueta del canal a dimensió reduïda dissenyada per la Universitat Politècnica de Catalunya per comprovar que el model funcionaria. La captació d'aigua al primer tram de 1.800 metres que configura el canal d'impulsió i els primers quilòmetres de conducció estan enllestits. Dels 34 quilòmetres en queden a fer una tercera part. El govern de la Generalitat confia en aprovar els pressupostos per consignar una dotació pressupostària per les obres pendents del regadiu al 2020. Estem en el moment en veure com seran aquests projectes de portar l'aigua on hi ha demanda i com se faran aquests projectes. Estem en això. Això jo confio que siga pronta. Està prevista si s'aproven. Este és lo... No, el drama seria molt exagerat, però entenc que a veure què passa amb els pressupostos, això és importantíssim. El que està clar és que aquí hi ha unes infraestructures fetes on s'han gastat molts diners i jo personalment, no Generalitat, no entendria que no s'aprofitessin aquestes instal·lacions per arregar en una gent, en un territori on hem tingut sempre una tradició de fam d'aigua. El senador electe Miquel Aubà, regidor, exalcalde de Gandesa i que va participar en el desenvolupament del rec a la Terra Alta, veu el regadiu com una oportunitat per renaixer, com ha passat amb el vi, l'agricultura de l'interior del Baix Ebre i el Montsià. En el cas de la Terra Alta, com molt bé apuntar, és pues, que ja reguem, s'ha vist el canvi, no? Per tant, l'aigua és verda i l'aigua és futur, i sobretot és futur per a la gent jove que s'incorpora al món de l'agricultura, perquè li dona una estabilitat pressupostària que d'altra manera no té. No? Per tant, benvingut és lo rec i per tant és il·lusionador que hi hagi una zona important d'unes hectàrees d'aquest territori que pugui en un futur tindre aigua per regar. No? El geòleg Álvaro Arasa, de perfil independent i antitransvasista, coneix de primera mà el projecte. Familiars seus van promoure'l pràcticament fa 50 anys. Ho veu com una oportunitat per al territori i parla d'una de les qüestions de debat durant la sessió, la compatibilitat de les concessions d'aigües subterrànies en referència als pous construïts a la zona i el nou rec, que depèn de si la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre ho autoritza, tal com també es va expressar l'expresident dels Regants, Lluís Cortiella. Ara s'ha recordat que permetria deixar els aqüífers més alliberats per a casos d'emergència. Jo penso que és una bona oportunitat per a la gent que treballa a la terra a casa nostra i que d'alguna manera poder utilitzar aigua superficial sempre serà molt millor que no pas utilitzar aigua de pou que l'has de bombejar de 100 o 150 metres de profunditat i els costos, això, són importants. Sense anar més lluny, terres d'estos últims anys, per exemple, que el producte, sobretot lo cítric, ha anat cul per amunt i hi ha hagut finques d'una, dos, quatre hectàrees, han tingut més aviat pèrdues econòmiques que no pas allò, perquè pues, es llemena, ensofatar, llaurar, bueno, tot el que són les feines de camp, i l'aigua és sumament caríssima de bombejar-la. No? No té res a veure amb el canal de la dreta i de l'esquerra, és un canal que haurà de funcionar de manera intermitent i en funció de la demanda. L'altre és que també hi ha tota una sèrie de condicions a nivell de finques i de superfície de rec que no haurà de ser tot cítric, o tota haurà de ser ultra intensiva d'olivera, per exemple, que és el que està passant ja al sud d'Espanya i de la península Ibèrica, no? El nou president va anunciar que presentacions com la de Santa Bàrbara se repetiran en altres municipis a la recerca de més adhesions. A partir d'ara, què és el que hem de fer? Pues, bueno, a partir d'ara, el nostre full de ruta és fer exactament el mateix que han fet a Santa Bàrbara a tots els diferents pobles que ens queden d'aquí. Properament farem també una altra assemblea a la Galera, farem una altra concentració de parcel·les per anar a parlar amb els seus propietaris per a veure si ja podem acabar d'assolir la densitat màxima, cosa que la necessària ja la tenim, però ens agradaria ser molt més consistent perquè així el projecte té molta més força.
El projecte sempre ha estat molt vinculat a Santa Bàrbara, el segon en extensió després de Roquetes amb terra de secà disponible per al rec. Es preveu que en 2 anys es pugui regar i s'espera que l'aigua pugui dinamitzar el conreu de l'olivera, els cítrics o obrir la porta a les fruites de pinyol. És el futur de la nostra agricultura, que és el que mou l'economia del nostre territori. Llavors és important perquè si no tenim aigua tot això se'n va. I llavors destacar això és la importància de poder tindre l'aigua a peu de camp. Amb un model que dista dels canals de la dreta i l'esquerra de l'Ebre, ja que és com una gran conducció que permet obrir i tancar el flux d'aigua en funció de la demanda, s'assegura que un transvasament a Castelló tècnicament no és possible perquè el traçat és telescòpic.